Dos ballesans són des d'avui nous membres del Consell de Govern de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Aquest matí s'ha fet al Parlament de Catalunya l'acte de presa de possessió d'aquests nous càrrecs. Entre ells hi ha Lluís Noguera, de la Garriga, i Lluís Garriga, de Sant Celoni. Els dos ballesans formaran part dels 7 membres que tindrà aquest Consell de Govern. 7 persones que han estat designades a partir dels acords als que van arribar Esquerra, Junts per Catalunya i el PSC. Rosa Romà serà la presidenta d'aquest nou Consell de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Feia temps que aquest òrgan de govern estava bloquejat per falta d'acord entre els principals partits amb representació al Parlament.